Hola, bon dia. L'afició de l'Espanyol celebrarà avui a Barcelona un dels triomfs més importants aconseguits per l'entitat en els seus 100 anys d'història. L'equip blanc i blau va guanyar ahir a València davant de més de 20.000 aficionats desplaçats des d'arreu de Catalunya a la Copa del Rei. Feia 60 anys que l'Espanyol no aconseguia un títol. L'equip que dirigeix Paco Flores, en un partit molt seriós, va derrotar l'Atlètic de Madrid per 2-1. El gol de Murri de Raúl Tamudó, als 2 minuts del començament, va ser la clau de la victòria. De l'eufòria viscuda ahir per aquesta gesta històrica del club blanc i blau, en parlarem àmpliament en l'espai d'informació esportiva d'aquest Telenotícies. L'atenció informativa internacional se centra avui diumenge en les eleccions presidencials que es fan al Perú, unes eleccions amb un únic candidat, l'actual president Alberto Fujimori. El líder opositor Alejandro Toledo ha renunciat a participar en aquesta segona volta davant de les denúncies sobre frau en el procés electoral. Com que al Perú l'abstenció està penada amb una multa d'unes 6.000 pessetes, Toledo ha instat els ciutadans a anar a votar, però fent que les paperetes s'hagin de considerar nul·les. Alberto Fujimori ha dit que té la consciència tranquil·la i ha promès que no hi haurà frau. De l'actualitat d'aquest diumenge destaquem altres notícies. Són aquestes que ara els avancem en titulars. El jutge deixa en llibertat els 8 joves que encara estaven detinguts després dels enfrontaments d'ahir entre manifestants contra la desfilada militar i la policia. El regidor de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Barcelona, Joaquim Forn, ha presentat denúncia pels cops que va rebre d'un policia durant la càrrega al barri de Sants. José Bono, que prepara la seva candidatura a la secretaria general del PSOE, assegura a TV3 que el Congrés de juliol ha de suposar una refundació del partit amb la pèrdua d'algunes banderes tradicionals i amb una moderació de les formes. Bono també s'ha mostrat receptiu amb el model federal del PSC. Seguiment irregular del dia sense carburants convocat per la Unió de Consumidors per protestar per les últimes pujades dels preus. Molts usuaris desconeixien la convocatòria que insta els conductors a no anar a la gasolinera en tot el dia. Ezer Weizmann dimitirà com a president d'Israel el 10 de juliol, 3 anys abans de la fi del seu mandat, per l'escàndol sobre presumptes delictes de frau, suborns i abús de confiança. El líder laborista, Simon Pérez, i el diputat del Likud, Moshe Katsav, són els principals candidats a substituir-lo. Centenars de milers de persones es manifesten a Sydney en un dels actes convocats durant 3 dies a Austràlia a favor de la reconciliació entre els blancs i els aborígens australians. El primer ministre australià, John Howard, no ha anat a la manifestació i s'ha negat a demanar disculpes oficials per la discriminació històrica dels aborígens. I a banda de la victòria de l'Espanyol en la final de Copa del Rei, de la informació esportiva també destaca que es corre en aquests moments la cursa dels 500 centímetres cúbics del Gran Premi d'Itàlia de motociclisme. En el 125, el guanyador ha estat l'italià Roberto Locatelli. Emili Alzamora, que ha entrat setè, ha perdut el liderat de la categoria que ara ocupa Mirko Jansant. I el lleidatà ha baixat a la tercera posició.